Queden 3 minuts encara, però benvinguts tots. I així començarem ara. Fa molt de goig tornar a veure la sala plena després d'un any i mig tan dur i tan complicat i tan difícil. No sé, Jordi, si ja estem emetent, sí? Perquè ho seguirem també per vídeo. Si de cas aprofita aquests 2 minuts per dir coses que no tenen a veure amb l'acte, però o que tenen a veure marginalment amb l'acte. Primer, donar-vos a tots les gràcies per haver vingut. Ho torno a dir, fa molt de goig, és emocionant tornar a veure la sala plena. Com sabeu, abans de la pandèmia acostumàvem a fer actes així. Avui l'estem fent amb normes Covid, per tant amb un aforament reduït, però ja no és la sensació que vam tindre en un parell d'actes que vam intentar fer i on lògicament va vindre poquíssima gent perquè no era una bona idea, no era una bona idea fer-los. Ara pareix que com totes les coses, i esperem que la política també, comencen a reactivar-se i per tant avui em fa molt, molt, molt de goig veure-vos així. I de fet nosaltres anem a tornar a fer aquest tipus de grans actes. Ja vos avise que el dia 27 d'aquest mes en farem un altre, també així al CCCB, amb un convidat que us interessarà moltíssim, segur, i ara faig allò de posar les dentetes. El 9 d'octubre també fem un acte a Perpinyà. El 6 de novembre farem un acte... No, el 9 d'octubre a Perpinyà i a València el 6 de novembre, que està pensat efectivament perquè el 9 d'octubre és la Diada Valenciana i el 6 de novembre la de Catalunya Nord, està pensat al revés. Clar, si anem el dia que toca manifestar-se, anem al revés, per tant ho fem al revés. I després sabeu que durant la pandèmia també vam inventar aquests debats televisius que fèiem diguem per televisió, seguint el mateix esquema d'aquí, que les preguntes les feu vosaltres, etc. Anem a seguir-ho fent i d'aquí 10 dies el nostre cap d'estil, Jordi Badia, ha tret un llibre extraordinari que es diu Salvem els mots, un llibre a més divertidíssim de llengua, i farem un debat amb ell. Per tant, comencem la tardor amb força i escalfant motors. I ara que ja són 2:15, comencem l'acte amb la presidenta de l'Assemblea Nacional, Elisenda Pelusier. El primer, Elisenda, lògicament, donar-te les gràcies per haver acceptat aquest debat amb els subscriptors. Gràcies a vosaltres. Sabem especialment que aquesta és la setmana més difícil de l'any, segurament, que deus anar molt de bòlit i t'agraïm molt que hagis trobat un espai per poder respondre les preguntes que jo ara t'aniré formulant, que han formulat ells, i que a més a última hora, no sé si podem començar per aquí, si a última hora s'està notant un canvi, perquè la veritat és que he rebut com 300 o 400 preguntes, que òbviament no es poden fer totes, però n'he rebut moltes aquest matí. No sé si és que de sobte això s'està escalfant en l'últim minut, no? No sé si vols... Sí, a mi també m'ha passat, gent pel carrer que se la veu molt desconnectada de l'activisme independentista, saludant-me i dient-me que vindrien a la manifestació i que han anat a totes. Bé. Llavors, avui sí que és veritat que he tingut un parell de converses d'aquestes al carrer que m'han animat. A mi, entre els correus que han arribat aquest matí, n'hi ha algun de molt curiosos. N'hi ha un que pensava que ja no tornaria a veure això. Sabeu que VilaWeb sempre ha col·laborat amb l'Assemblea en el tema de les samarretes, però no podem amb la normativa Covid perquè no tenim les condicions per fer-ho. Però un tema tòpic i típic era que les de la talla M s'han esgotat. Sí. Doncs avui m'ho han dit. M'han dit, la talla M s'ha esgotat. Sí, s'ha esgotat la talla M i a algunes territorials se'ls han acabat les que tenien per distribuir elles. Bon senyal. Em diuen que, o heu dit, que n'hi ha més de 100 autobusos. Ja... Sí, més de 100 segur, perquè hi ha més de 100 municipis que fan autobús i alguns d'aquests municipis en fan més d'un i de dos. D'acord. I aleshores pot ser aquest matí, comencem per la part
més pràctica de la manifestació, si us sembla bé, i anirem a la política. Val? Perquè aquest matí heu explicat les últimes normes, diguem, sí. I n'hi ha un grapat de preguntes, Núria Soler, Jaume Camp, Roser Martí, Carlos Gonzalo, amb aquesta cosa de que la gent s'ha d'organitzar. La gent entès per trams, que no són trams, però pot ser que ho expliques millor. Sí, no són trams en el sentit de que no és una manifestació estàtica. Per tant, no indiquen a la gent aneu a aquest lloc i no us mogueu d'allà. El que passa que si ens concentrem tothom a la plaça Urquinaona, doncs aleshores tindrem una aglomeració massa gran i no podrem mantenir les distàncies. Per això demanem a la gent que vagi des de Diagonal Pau Claris fins a una mica més avall d'Urquinaona, diferents, els hi hem dit, punts de concentració o zones de concentració, segons de quin barri de Barcelona sigueu o de quina comarca de Catalunya vingueu. Llavors, això ho tenim en el web de l'assemblea, diada.assemblea.cat, està aquest mapa. I en la guia de VilaWeb també. I a la guia de VilaWeb també. Sí, que és una guia molt completa. Aprofito per donar-vos les gràcies, que sempre doneu una informació molt completa de totes les activitats que fem i en particular de la manifestació de l'11 de setembre. Val, preguntes. Albert Garreta, Lola Sempere i diversa gent més demanen si l'assemblea té previst que al capdavant de la manifestació o darrere de la pancarta amb l'lema de la convocatòria hi hagi representants dels partits polítics. No. Ja fa des del 2019... A veure, les manifestacions abans de l'11 de setembre, no, al ser estàtiques no hi havia una capçalera amb una pancarta, però sí que és veritat que hi havia una zona de convidats a davant de l'escenari i fins al 2019, o sigui, fins al 2018, hi havia convidades entitats i també hi havia convidats representants dels partits polítics. A l'estiu del 2019, a petició de les territorials de l'Assemblea, feia poc que hi havia hagut el pacte de la Diputació de Barcelona i alguns pactes municipals, estaven molt descontentes amb les divisions independentistes i que no s'arribessin a unir i que pactessin amb el PSC, i en aquell moment doncs, ens van fer arribar la petició de que no se'ls convidés a la zona de convidats, i així el 2019 ja no se'ls va convidar, i l'any passat a l'acte central de Barcelona tampoc. Per tant, la capçalera és d'entitats. Entitats com l'Assemblea, AMI, Òmnium, Decidim, que és la nostra associació germana al País Valencià, l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, la Cambra de Comerç, la Intersindical, segur que me n'en deixo algunes, eh? I una mica darrere doncs, també venen doncs, altres entitats com les associacions d'estudiants, el CPC, la FANEC, altres sindicats com l'USTEC, aquesta tipologia d'entitats. I també s'ha convidat, però no a capçalera, sinó amb una... Després venen convidats internacionals i també s'ha convidat a represaliats de tota mena. I respecte a l'acte, perquè avui s'ha sabut que, entre altres, parlarà Jordi Cuixart, i parlaràs tu. I el president de l'AMI, el Jordi Gazeni. Això és el que fem sempre a les manifestacions de l'11 de setembre. En els parlaments som, l'Assemblea és l'organitzadora i Òmnium i l'AMI són entitats que donen suport o que col·laboren. Molt bé. Joan Antoni Rossell demana quines causes creus tu que són les que han fet que aquesta manifestació d'enguany aparentment no serà menor en presència que les històriques. Sí. Fins a quin punt creus tu que té a veure el desencís polític, la pandèmia o la repressió? Crec que és una combinació. És evident que la pandèmia encara juga un paper, i això ho hem vist, per exemple, amb els autocars, que hi ha gent que encara li fa una mica de cosa doncs, posar-se en transports en comú, etc. Pensem que la normalitat no ha arribat a tot arreu encara, esteu tots aquí amb mascareta, esteu separats, hi ha persones doncs, que tenen més por de fer segons quines coses, segons quines activitats, això ho hem de tenir en compte. La darrera gran manifestació de l'independentisme és la de Perpinyà, organitzada pel Consell per la República amb el suport de l'Assemblea, és del febrer, just abans de la pandèmia. Per tant, una mica passar del 0 al 100 de cop
És difícil, eh? Tornar a mobilitzar de cop és difícil. Però, certament també, la situació política no acompanya. Quan hem vist que hi havia un projecte pel qual valia la pena, estava molt pròxim i, a més, hi havia il·lusió, doncs hi havia més mobilització l'11 de setembre. Per tant, són una mica les dues coses. Però justament, no sé si aquí potser m'avançaré i respondré alguna pregunta que vindrà després, però justament aquesta setmana he vist una reflexió que feia un historiador, no sé si el coneixeu, l'Enric Pujol, que és de Figueres, que som amics de fa anys, és un bon historiador, ara l'han fet director del Museu de l'Exili, i ell ha fet una reflexió a Twitter que m'ha semblat molt i molt encertada. Ell ha dit, també va passar l'any 78 que la desil·lusió de molta gent que estava molt mobilitzada en el període de la transició i en el període de lluita contra el franquisme, que estava molt mobilitzada, va tenir un desencís perquè els canvis socials que s'esperaven no hi eren, o alguns, altres els canvis socials i nacionals, en termes també doncs, de la sobirania de Catalunya. I el que va passar és que aquesta gent es va desmobilitzar. I això li va anar molt bé al règim del 78 per no ser un règim transformador i per més aviat, passat el primer impuls, fer regressió. Per tant, jo crec que com més emprenyats, més enfadats estigueu amb la classe política, més sentit té que no us desmobilitzeu. Perquè al final, si el que aconsegueixen és desmobilitzar, doncs quedarà tot, que és el que va passar a partir del 78, a partir del 80, doncs deixarem la representació només en mans d'aquells que també en viuen. I una societat madura i que avança, com hem demostrat aquests darrers 10 anys, és aquella on hi ha centenars de milers de persones implicades i aquestes persones implicades ho fan gratuïtament i ho fan per patriotisme, exclusivament. Que no estic dient que els polítics no tinguin el seu component de patriotisme i d'esperit de servei, però deixar la representació política exclusivament en mans de la política professional és un risc enorme. Per tant, aquesta mena de situació que pretenen, no? Per això li diem com una nova transició o pacte d'estabilitat, amb algunes coses s'assembla al que va passar després de l'impuls democràtic de la transició i el missatge que vull donar és que justament el que no s'ha de fer és això, quedar-se a casa, dedicar-se exclusivament a les professions, no? El tornar al refugi personal, perquè això sí que ens mataria. De fet, ara em salto un moment el guió, però ja hi tornarem. En algunes de les teues últimes intervencions públiques has repetit molt aquest paral·lelisme. Has traçat paral·lelismes entre el que podia passar en aquella transició i el que podrien estar intentant convertir de nou en una altra transició, no? És a dir, el 6 i el 7 de setembre del 2017 el Parlament anul·la les últimes lleis del postfranquisme, referèndum d'autodeterminació, independència, entrem en la repressió i em fa la sensació que tens clar que n'hi ha un sector de la política que està intentant repetir la maniobra del 75. Totalment. I aquest sector doncs, intenta fer-se fort també entre els partits independentistes, no ho acaba d'aconseguir del tot, però ho intenta, i té molts mitjans de comunicació a Catalunya al seu servei, a banda d'entitats importants de la societat civil catalana i en particular empresarial. Per tant, l'anomeno bastant el pacte d'estabilitat, no? Aquesta falsa normalitat que pretenen i el risc que hi ha, que és el risc que jo veig, però que certament en un acte que vaig fer amb el Vicent Partal ell va dir que no passaria i és veritat que els senyals indiquen que no passarà, que és que aquest pacte d'estabilitat per triomfar necessita fer una bona oferta d'autogovern. I la tendència natural de l'Estat espanyol i de la política espanyola és que
com més veuen a la política catalana girada cap amb ells demanant-los concessions, més ho interpreten com un símptoma de feblesa i aprofiten per humiliar i per aixafar. I això una mica és el que ha passat ara aquests dies amb l'aeroport, és una il·lustració d'això. Quan et veuen feble, doncs, i que estàs girat cap amb ell demanant, doncs el que fan és humiliar-te i no concedir-te res. Per tant, en aquest sentit, confio que el pacte d'estabilitat no se n'en surti, però aquest pacte d'estabilitat el matarem el més ràpidament possible, com més mobilitzats estiguem i com més pressionem els nostres partits polítics independentistes, que pel que sigui, perquè poden legítimament pensar que necessiten un temps de refer-se, de la repressió, etc., puguin estar temptats de fer el pacte del diable d'aquest pacte d'estabilitat com a mínim durant uns anys. Tornem a les preguntes dels subscriptors. N'hi ha unes quantes sobre l'eslògan del dissabte, però pot ser la més clara, la fa Maria Soler, que diu: heu rebut pressions per a fer una pancarta o triar un eslògan favorable al govern? Alguna cosa tipus autodeterminació i amnistia? I com valoreu la presència del govern en la manifestació? A veure, no, perquè ja no s'atreveixen. Sí que crec que és possible que hi hagués una voluntat d'intentar fer una manifestació per l'amnistia aquest darrer juliol, però la veritat és que finalment no es va materialitzar. En tot cas, a l'Assemblea no en teníem constància perquè no hem participat d'aquesta campanya i d'aquest grup que van fer també els partits polítics quan van anar a presentar el projecte de llei d'amnistia al Congrés dels Diputats. No en vam formar part, per tant, tampoc ens ha acabat arribant res. En tot cas, de cara a l'11 de setembre, no. Directament no se'ns ha demanat res. Ara, és evident que fa dies, no?, que s'ha intentat lligar la taula del diàleg amb la manifestació. Quan aquesta manifestació, com els que sou socis de l'Assemblea sabeu, l'Assemblea, el seu secretariat, la comença a preparar amb temps, és sempre l'11 de setembre, i per tant té l'enfocament que marca i que defineix el full de ruta de l'Assemblea. Que el govern català i el govern espanyol decidissin, ja veurem com s'acaba concretant, decidissin fer aquesta reunió de la taula de diàleg que porta un any i mig sense reunir-se la setmana després de la manifestació és el seu problema, no el nostre. D'acord. En el mateix sentit, Ismael Pinyes fa una reflexió llarga, perquè diu que en el seu poble s'ha trobat que els militants de base dels partits no van dient que no aniran a la manifestació, però que al mateix temps n'hi ha la contradicció de que el dimarts la majoria de consellers de la Generalitat van dir que sí que anirien, i aleshores que s'ha trobat situacions molt curioses, no? I en aquest sentit pregunta si és un intent de controlar la manifestació, si penseu que és que els arriben inputs de que serà més massiva del que esperaven i no es volen quedar al marge, i en general quin tipus de relació l'Assemblea té ara mateix amb els partits polítics i amb els governs, si n'hi ha suficient fluïdesa, suficient bon rotllo, diguem, o si n'hi ha algunes tensions derivades del fet de que no feu exactament el que sembla que els agradaria. A veure, la relació és correcta des del punt de vista institucional. El president Aragonès va demanar reunions amb totes les entitats, nosaltres hi vam anar i vam traslladar, doncs la vam treballar bé aquella reunió, un grup de treball que tenim que ha preparat accions per avançar cap a la independència des de les institucions, des de la Generalitat, doncs perquè s'incorporessin al pla de govern, i vam traslladar aquestes propostes. Ara, és evident que el que diem nosaltres no és el mateix que diuen ells, i per tant és molt diferent aquesta etapa de l'etapa del 2015 al 2017,
on es, quan ja finalment doncs, es va acordar el referèndum, sobretot del 2016 al 2017, es va crear un estat major i l'Assemblea Nacional Catalana formava part d'aquell estat major. Hi havia un projecte concret que era exercir l'autodeterminació mitjançant el referèndum de l'1 d'octubre i aleshores doncs, la relació era completament diferent a la que hi ha ara. Ara això no hi és. I la primera part de la pregunta era... Sí, sí. Per què penses que de sobte... Ah, de sobte el govern hi ha anat. A veure, jo m'agrada també interpretar les coses de manera positiva, perquè crec que si les interpretem sempre de manera... O sigui, hem de saber fer una mica com fan els judoques i utilitzar les coses en favor nostre. Si van a la manifestació és que comparteixen el seu lema, que és lluitem i guanyem la independència. Llavors, si van a la manifestació, nosaltres el que, això el que ens ha d'estimular és exigir-los encara més que això ho transformin en fets, que no només vagin a una manifestació que és per la independència, sinó que treballin per fer la independència i que facin la independència. De fet, l'eslògan, haureu vist alguns que allà darrere n'hi ha uns cartells que diuen precisament això, exigim la independència. Un subscriptor de VilaWeb ens ha demanat que els tinguem així per si us els voleu endur, en plena llibertat ho podeu fer. Precisament n'hi ha una pregunta, ara no trobo qui la va fer, Laura Soler, que demana si el 2017, 2016-2017, no va ser un error precisament l'estat major, és a dir, fins a quin punt el fet de que l'Assemblea i Òmnium entraren, diguem, dins de la direcció política del procés, si això no va deixar desarmat el carrer en el moment que el carrer hauria d'haver pressionat els polítics. Sí, això vam fer una reflexió interna, li vam dir el relat del que havia passat, la vam fer el 2018, la va aprovar el secretariat de l'Assemblea i tenim un document bastant elaborat d'autocrítica també de l'Assemblea d'aquella etapa. No vull ser completament destructiva en aquell moment i aquella conformació d'aquell estat major, perquè és veritat que també doncs en un context de tanta repressió de l'Estat, doncs el coordinar-se doncs anava bé per distribuir rols i perquè segurament el govern sol, bueno, segurament no, el govern sol moltes coses no les hagués pogut fer. Però, efectivament, formar part de la direcció que prenia les decisions de manera col·legiada va fer que en moments decisius, com per exemple el 10 d'octubre, l'Assemblea no estigués pressionant el carrer perquè no se suspengués la declaració d'independència, per posar un exemple. N'hi ha un parell de preguntes, o tres, que incideixen sobre... per exemple, Jordi Martí parla de la manifestació del 10 de juny, la famosa manifestació contra la sentència de l'Estatut i com la gent va fer fora de la capçalera els dirigents polítics. Ricard Moller parla de si, o demana si sou conscients de que pot haver una reacció adversa d'una part dels manifestants cap a la classe política. Bueno, diverses preguntes en aquest sentit. Pot passar que una part de la manifestació o tota ella doncs proteste contra la pròpia classe política i això per l'Assemblea com s'entén, com s'interpreta? A veure, seria diferent del 10 de la manifestació després de la sentència de l'Estatut, del 10 de juliol del 2010, perquè en aquell moment l'encapçalaven ells, els polítics i el president de la Generalitat del moment, el propi José Montilla. En aquest cas la capçalera no l'encapçalen ells, ni han convocat ells, bueno, aleshores l'havia convocat Òmnium, però sí que la capçalera hi anaven. No? Aquí no van a la capçalera. En tot cas, les expressions de o sigui, la llibertat d'expressió ha d'imperar i tots, jo mateixa, he d'estar disposada perquè assumeixo una responsabilitat, en aquest cas no política de política professional, però hem d'estar disposats a que la gent, si està irritada, doncs expressi el seu malestar. En alguna ocasió concreta i puntual m'ha passat a mi una convocatòria, ho he explicat avui en una entrevista en un altre mitjà, una convocatòria que vam fer a l'Assemblea en molt poques hores després d'una decisió de la Junta Electoral relativa
el procés d'inhabilitació del president Torra, que va evolucionar en diferents fases, i aquell dia era pels vols del Nadal del 2019, doncs a la plaça Sant Jaume la gent estava molt irritada i mentre jo feia el discurs doncs, m'escridassaven una mica. Vaig poder-ho remuntar, però va passar. Per tant, són expressions que formen part de la llibertat d'expressió i les hem d'acceptar. Hi ha algunes preguntes també sobre el fet de que algunes altres manifestacions, convocatòries, etc., es fan al voltant d'aquesta, que és una situació que a alguna gent li xoca. No? Maria Dolors Sala, per exemple, diu què en penses del fet de que hi hagi diverses manifestacions a la vegada l'11 de setembre i que algunes facin la sensació de que volen emportar-se gent de la manifestació de l'11. Esther Pla de Vall diu si no n'hi ha una parasitació de la convocatòria de l'ANC per grups que tenen altres proclames. Com viviu aquesta situació? Jo ho vivim amb molta normalitat. Al final, el carrer no és monopoli de ningú. Llavors, el fet de que, a més, hagi diferents grups que convoquin amb els seus propis lemes, però en el recorregut de la manifestació, doncs afavoreix la manifestació. O sigui que no ho veig en negatiu. I després hi ha la manifestació tradicional de l'esquerra independentista, dels partits de l'entorn de la CUP, que l'han fet sempre, sempre, no han deixat de fer-la mai. I justament aquest any anirem més junts perquè el punt d'arrencada és el mateix, una mica després, i la seva acaba al Born, davant del Born, a la plaça comercial, i per tant el seu acte polític serà més tard i està molt a prop d'on acabem nosaltres l'acte. Per tant, si algú, quan ha sentit els nostres discursos, se'n vol anar allà, cap problema, al contrari. Jo ja dic, el fet que a més tot sigui en el mateix recorregut, penso que tot suma. Sobre el final del recorregut, una pregunta molt directa de Ricard Serra. No s'entra al parc de la Ciutadella per impedir que ens acostem al Parlament? No. De fet, estarem més enfocats al Parlament allà on estem, perquè és línia directa, que no on havíem de fer la manifestació, que és el Passeig dels Til·lers. A veure, el problema amb el problema va ser amb els temes de seguretat i Covid, que venim tots caminant per Marquès de l'Argentera, que és un carrer molt ample. I si manteníem l'escenari al Passeig dels Til·lers, que és entrar al Parlament i girar així, doncs havíem de fer passar tota la gent per unes portes relativament estretes, a banda de que també ens deien que depèn de quanta gent hi hagués a la manifestació, la capacitat del Passeig dels Til·lers i del parc per absorbir-la era molt limitada i sabeu que hem d'intentar mantenir una mica les distàncies i no donar imatges d'aglomeracions molt fortes. Llavors se'ns demanava que en tot cas tinguéssim un servei d'ordre que a partir d'un moment determinat ja no deixés entrar ningú al parc per escoltar els discursos. Això ho vam veure inviable. Vam veure inviable nosaltres posar els voluntaris de l'Assemblea a les portes, no? De dir, bueno, ara ja n'hi ha molts, ara ja vosaltres no passeu. I per tant, doncs vam acceptar fer el canvi d'escenari just al final del Marquès de l'Argentera, i això sí, per no tenir aquesta sensació d'aquest blindatge del Parlament, el que sí que se'ns van comprometre, i se'ns van comprometre el conseller d'Interior i el conseller de Salut, és que aquell dia el parc estarà obert. N'hi ha algunes preguntes sobre si és la forma... festives, perquè a l'Estat això ja no li fa res. Pot ser que caldria pujar un esgraó, caldria començar una acció continuada i de llarg recorregut que posés entrebancs continuats al pretès canvi de paradigma que ens volen. No? Diuen. Sí i no. Jo crec que ho hem de fer tot.
que la no violència són accions de denúncia, són manifestacions, són accions de desobediència civil, és un darrer esgraó, són accions de no cooperació, són accions de creació d'alternatives. La no violència engloba tot i no hi ha cap moviment polític al món que hagi renunciat a les manifestacions massives i a la manifestació clàssica. Tots els moviments del món polítics que tenen un objectiu polític no renuncien a la manifestació, perquè a més hi ha molt tipus de gent i una cosa bona que té el nostre moviment d'alliberament nacional és aquesta diversitat i que abasta doncs, tot tipus de gent. I sabem que hi ha gent que estarà més còmoda en una manifestació i un altre tipus d'acció potser no la farà. També és veritat que la mobilització continuada i amb clau més de desobediència civil o de control de territori, clar, has de veure quin objectiu polític té, perquè si es fa i no hi ha resposta política, no hi ha lideratge polític, no està acompanyant un projecte polític que després encapçali i prengui decisions polítiques, doncs, també té el risc de generar una frustració, que és una mica el que va passar amb una part de les mobilitzacions post-sentència, que no van venir acompanyades d'una resposta política i això ha generat una frustració. El moment final, per mi, en un procés d'independència des de la no violència, però enfrontat a un estat que no ens respecta el dret d'autodeterminació, és un moment que jo el veig com el de l'1 d'octubre, però continuat. I l'1 d'octubre teníem una llei del referèndum que l'havia aprovat el Parlament, un govern disposat a organitzar en el marc el mínim del que podia aquell referèndum i la mobilització popular en clau de no violència per defensar les urnes i fer tota una sèrie de coses des de la clandestinitat, com la mateixa operació urnes. Llavors, això és, per mi és l'ideal i és allà on hem demostrat que som molt forts i que hem guanyat. Tot el que va passar amb la sentència també és una demostració de força i també vam demostrar doncs, un nivell de capacitat organitzativa i una gent que estava molt decidida. Però si és sol, contra qui ho fas? Quin és l'objectiu? Ho estàs fent contra l'Estat? Però llavors si ho estàs fent contra l'Estat i tens, encara pots estar votant partits independentistes i tens una majoria, qui agafarà allò per portar-nos a la independència? Si no, potser algun dia haurà de ser contra els nostres representants o perquè facin ells alguna cosa, però llavors no és anar a controlar l'aeroport, és anar a quedar-se al Parlament molts dies. Clar, amb aquest tipus de mobilitzacions, més en clau de desobediència civil, més continuades, si l'objectiu polític no és clar, poden generar, no? I en el cas del tsunami, doncs l'aparició, no, dels cartells del Sit and Talk també després ha estat utilitzat. S'ha arribat a dir o es diu, oh, és que us veu mobilitzar pel Sit and Talk i ara ja tenim la taula de diàleg. No. Jo crec que la majoria de la gent no s'estava mobilitzant allà pel Sit and Talk, que allò és una cosa que va aparèixer. Llavors, clar, és una barra... Ha de tenir aquest tipus de mobilització, ha de tenir molt clar quin és el seu objectiu i què es pretén aconseguir amb ella. I per tant, no renunciar a cap fórmula tampoc de mobilització. I en aquests moments, crec que en aquests moments on el problema està en aquest gir que està fent, que estan fent els nostres dirigents o aquesta estratègia que tenen, diguem-ne, com en diria, d'ajornar les coses, doncs en aquests moments, justament, el que els hi faria més mal de tot és una manifestació massiva, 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 massiva l'11 de setembre, convocada per l'Assemblea, que ha dit clarament que defensa la via unilateral a la independència i que es preparin per fer una declaració d'independència. Els hi faria molt més mal això. Tinc
tinc la sensació que no t'estic deixant beure aigua, si vols relaxar-te un moment. Jo vaig soltant preguntes. Per acabar tot aquest bloc, diguem, d'actualitat, per dir-ho d'alguna forma, n'hi ha moltes preguntes també sobre els actes del 1 d'octubre, perquè recordem que la convocatòria és doble, 11 de setembre més 1, 2 i 3 d'octubre. Daniel Ferrer pregunta pels actes que s'organitzaran a la Catalunya Nord, si són d'assistència pública, si la gent es podrà afegir a la columna de vehicles que portarà les urnes. Vicent Morales pregunta com serà això de Vinaròs i Alcanar. En fi, n'hi ha diverses preguntes, si pots un resum breu del que serà aquest cap de setmana. Faig una mica de resum, el que passa que he de reconèixer que les darreres dues setmanes no he pogut seguir, o sigui, nosaltres estem fent en paral·lel les reunions del grup de treball de l'11 i una del subgrup que està treballant tota l'organització de l'1 d'octubre, 2 d'octubre. Reconec que aquestes dues darreres setmanes no he pogut anar a les reunions de l'1 d'octubre, llavors hi ha coses de detalls de l'organització que encara no els puc confirmar del tot. La idea que tenim és el divendres 1 d'octubre a les 5 de la tarda un acte en una població del Catalunya Nord que estava pendent de confirmar-se i ho he deixat penjat amb el regidor d'aquest municipi, que havíem ja anat a visitar el lloc que és ideal per fer un acte d'homenatge a la Catalunya Nord i centrat en l'operació Urnes, però tenia alguns problemes amb la seva guàrdia urbana, justament, i no havíem pogut acabar-ho de confirmar del tot. Per tant, no us puc confirmar encara del tot el lloc concret de la Catalunya Nord on farem l'acte, que efectivament això sí que seria a les 5 de la tarda. Aquest serà un acte que, depenent del lloc, doncs tindrà més capacitat de gent o menys. Intentarem que sigui amb el màxim de capacitat possible. D'aquí doncs, també convoquem aquesta marxa de cotxes fins a Figueres. També hi haurà com una sortida d'urnes, no?, perquè l'acte estarà molt centrat en tot el tema de les urnes. A Figueres farem un concert. Està treballant, en aquest cas, l'organització de tots els actes de l'octubre l'estan treballant molt les territorials dels llocs. Està molt descentralitzat. Llavors, a Figueres no us anuncio encara els dos grups, però sembla que està a punt de tancar-se ja els dos grups amb els que, bueno, que faran el concert i estaran bé. Un mes que encara hi hem anat a concerts la meva generació i uns altres, un altre grup més per gent més jove. Llavors, l'1 d'octubre també, al final, doncs, hi ha descentralització d'actes que estan organitzant les territorials de l'Assemblea, els jocs representatius de col·legis. Nosaltres vam donar un missatge i era que no només fos la repressió, també llocs o que s'haguessin caracteritzat doncs, per la victòria contra l'Estat doncs, amb imaginació, idees magnífiques, no?, que van sorgir durant el mateix dia del referèndum, que es triessin llocs d'aquest tipus, no?, per posar en valor aquesta victòria. Llavors, les marxes, hi ha la marxa nord de Sant Julià de Ramis a Aiguaviva, que passa per Girona, i acaba amb un acte Aigua Viva al migdia. Al final, la marxa nord la fan al matí. La marxa de Ponent, que surt de la Franja i acaba a Lleida, també amb un acte al migdia a Lleida, i després la marxa del País Valencià, de la marxa sud, que surt de Vinaròs i acaba a la Ràpita, a la plaça 1 d'octubre de la Ràpita, on hi haurà un acte polític, en aquest cas serà el dissabte a la tarda. La marxa aquesta del sud, també la de totes, bueno, sobretot la del sud i la de Ponent, doncs es fan en col·laboració amb entitats de la Franja i del País Valencià, com són Decidim o Acció Cultural del País Valencià. En Ramon Soler demana per què no hem anat directament a fer la diada el 1 d'octubre, per què hem de mantenir l'11 de setembre. Perquè si no haguéssim convocat nosaltres una manifestació l'11 de setembre, què us imagineu que hi hagués hagut aquest 11 de setembre, havent-hi la taula de diàleg el dia 16? I una pregunta que ja va a cavall de l'actualitat i anar més a fons. Pepa Fernández demana si aquests actes des de Catalunya Nord, des del País Valencià, des de la Franja, comporten algun tipus de reflexió interna dins de l'Assemblea
en el sentit de no tractar el País Valencià i les Illes, ella diu, com si fos l'estranger. És a dir, sí. Ara mateix Catalunya Nord i Principat formen part de l'aparell normal de l'ANC, en canvi no el País Valencià i les Illes. I demana si això vol dir que en un futur immediat ja ens podrem organitzar com una part normal més del país. A Catalunya Nord ja està organitzada dintre de l'Assemblea com una territorial més de l'Assemblea. És la territorial de Catalunya Nord, bueno, regional, perquè les eleccions al secretariat de l'Assemblea tenen 3 representants. En el cas de les Illes i del País Valencià, el model que ha seguit l'Assemblea des de fa anys és el d'estar en una confederació amb unes entitats que van sorgir allà inspirades per l'Assemblea, com són l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, que hi ha la Margalida Miquel i que va fundar el Cristòfor Soler, que havia sigut president del govern balear amb el PP. Del govern balear pel PP, però que ha esdevingut un independentista... Sobretot és una persona honrada. Sí. I a Decidim, abans es deien PDD del País Valencià, ara s'han canviat el nom a Decidim, doncs és una entitat també de la societat civil que va sorgir a imitació, o sigui, quan es va crear l'Assemblea, no? Van crear aquesta entitat. Llavors, ells també ens demanen que el moment en el que estan polític és un altre i que hem de respectar també els diferents ritmes. Per tant, efectivament, per nosaltres la nació és una i ho volem posar en valor, però també hem de tenir en compte que la gent que està treballant allà, doncs també hem de respectar una mica els ritmes que tinguin. Anem sobre la situació general del país. Jordi Tudó, Luis Martínez Gárate, Marta Sanz, diversa gent demana sobre això del discurs depressiu, si estem de sense assaig, com s'ha de tornar a il·lusionar a la gent i fins i tot si no estem caigant en la trampa de nosaltres mateixos dir que estem de sense assaig, que és el que volen que diguem. Sí, i a vegades no ho pots evitar, no? Perquè et pregunten en una entrevista i clar, perquè ara no estem en un moment àlgid, clar, què has de dir? Sí, estem en un moment àlgid, a veure, és una evidència que no estem com està, no, si no tenim, al setembre del 2017 teníem un referèndum convocat a les portes, estàvem en un moment àlgid, ara no estem en un moment àlgid, però sí que és veritat que hem de mirar de fugir, d'alimentar aquest relat. No serveix de res, és el que us deia al principi, torno a la reflexió al principi. La frustració, la irritació, si es transforma en desmobilització, els estem fent un regal immens. Hi ha diverses preguntes. Si voleu aplaudir, aplaudiu, eh? No talla ningú. N'hi ha diverses preguntes sobre el tema de consum, sobre aquella campanya de consum. Josep Soler, per exemple, diu: no puc entendre que siguin capaços d'organitzar manifestacions multitudinàries i no d'organitzar-nos com a consumidors. Joaquim Campanya diu: de què serveix manifestar-nos si després tots anem a pagar els impostos que ens imposen? Aquí va haver un atac molt fort a l'Assemblea per part de l'Estat, cosa que ja era indicativa, òbviament, perquè volia dir que allò sí que picava, diguem-ho així col·loquialment. No? Les rodes de premsa dels 3 anys i mig que estic a l'Assemblea, on hem tingut més mitjans espanyols, han estat les 2 rodes de premsa que hem fet de la campanya de consum estratègic. Espectacular. Des d'Expansió, tothom, totes les televisions espanyoles, tots a les rodes de premsa. I titulars, i que si anàvem a fer boicot, no? Vull dir, sí, efectivament, ells sí que es van donar compte que això era molt rellevant. Després també diré una altra cosa, una anècdota, explicaré avui una anècdota d'una altra cosa que vam impulsar, que també explicaré que ells sí que, moltes vegades, ells sí que veuen allò que els hi pot fer més mal. Llavors, teníem la web, vam fer les fires de consum estratègic, la manifestació del 2019
al matí teníem l'espai Eines de País, on a part d'explicar tot d'estratègies de no violència, doncs també hi teníem una fira de consum estratègic, i aquella mateixa setmana doncs ja anàvem a declarar per les cautelars, perquè Foment ens va posar dos tipus de demandes, dos tipus de denúncia. Una en un jutjat mercantil i l'altra ens va denunciar a l'Autoritat Catalana de la Competència, d'acord? Que seria com l'equivalent entre això que està passant amb el Tribunal de Cuentas, la via penal i la via administrativa del Tribunal de Cuentas, que és la que fa les sancions, doncs ells ens van denunciar per les dues bandes. En aquest cas no posen a la presó per haver fet una campanya de consum estratègic, però el que fan és prohibir-te-la, tancar-te el web. Llavors, ja d'entrada, doncs, vam anar ens van demanar unes cautelars, van exigir tancar la web a les cautelars, i la jutgessa els hi va donar la raó, i aquell desembre ens van tancar el web. I aquest judici encara no s'ha fet, i en principi està previst pel març. Està prevista ja la vista per al març, el judici mercantil de Barcelona. Per altra banda, a la part de l'Autoritat Catalana de la Competència, llavors va resultar que també ens van denunciar Foment, també ens va posar la demanda a la Comissió Nacional de Mercados i de la Competència de Madrid. Llavors aquesta va demanar la competència a la Generalitat. I finalment, això va acabar amb un conflicte de competència davant del Tribunal Constitucional, sentència del Tribunal Constitucional donant la competència a la Comissió Nacional de Mercados i a la Competència perquè podia haver-hi una afectació a tot el mercat espanyol. Llavors, al gener d'enguany ens va obrir l'expedient sancionador a la Comissió Nacional de Mercados i la Competència, i és un expedient administratiu sancionador, està obert, ens van demanar tota una sèrie d'informació de les fires que havíem fet, de com havíem dit, o sigui, les rodades de premsa que nosaltres anàvem fent durant la campanya, en què ens basàvem per dir que hi havia hagut tants canvis de contracte, com havíem fet aquell càlcul, etc. O sigui, estan gestionant l'expedient. Tenen 18 mesos per tancar-lo, i al cap dels 18 mesos, podrien tancar-lo abans. De moment, si estem parlant del gener, doncs ja porten 9 mesos tramitant-se aquest expedient, i per tant ja em sembla que ja haurem fet eleccions al secretariat que arribarà finalment si hi ha o no hi ha sanció econòmica per això. Llavors, nosaltres el que estem fent ara és, perquè és allò que la repressió no et paralitzi, no? Llavors, hem tornat a fer campanyes de consum. En el marc de la pandèmia, per exemple, vam fer la campanya del web prop de casa, no? o sigui, seguir una mica driblant la repressió i no abandonar aquest tipus de campanyes que són absolutament legítimes, no? I jo ara, és que ja sé que m'allargo molt amb les respostes, però recordo que ja està publicat a VilaWeb el discurs que va fer, no sé si era la Universitat de Stanford, o no, la de Chicago, un economista que es diu Luigi Singales, molt conegut als Estats Units, va fer el discurs de graduació de la Universitat de Chicago. No, ell és de la Universitat de Chicago i no sé si el va fer Chicago. En el discurs de graduació a alumnes de la Universitat de Chicago, per tant, un tipus d'alumnes que us podeu imaginar, els hi deia que els hi parlava de les campanyes de consum amb les quals pots canviar, que si voleu transformar el capitalisme, si voleu transformar el capitalisme, teniu eines per fer-ho, actueu vosaltres com a consumidors. Per tant, imagineu la bestiesa que és que la Comissió Nacional de Mercados i la Competència ens pugui sancionar a nosaltres com per afectar la competència, quan és un organisme que pel que vetlla és justament per evitar els abusos dels grans oligopolis. I posa multes milionàries i les ha posat, perquè és dels pocs organismes seriosos que hi ha a l'Estat, perquè a més això està molt regulat pel dret europeu de la competència, per tant han d'anar una mica amb compte, no poden ser massa destralers, no són tan destralers com el Tribunal de Cuentas. Tot i així, han obert l'expedient sancionador. Clar, els advocats de dret de la competència que vam agafar per portar-nos el cas deien, si estiguéssim en un país normal és que ni obririen l'expedient. Llavors també dir que una altra cosa que sé que hi haurà, i és que a partir de la tardor
doncs també es, organitzades per Anem per Feina, que és l'associació d'empresaris, es tornaran a fer. Un dels projectes que tenim per aquesta tardor és tornar a fer fires de consum que organitzades o amb la marca o amb el paraigües d'Anem per Feina. Jordina Sánchez, Carles Antoni Gorini... L'anècdota, és veritat. És veritat, l'anècdota. Quan va haver-hi la victòria a la Cambra de Comerç. Sí, jo, bueno, sabeu que soc professora d'universitat, d'economia a la Universitat de Barcelona i el meu director de tesi havia estat el Joan Hortalà. Doncs feia mesos que no en sabia res i em truca després de la victòria a la Cambra el dilluns següent, em truca i em diu: "Oh, Elisenda, no saps quanta gent m'ha arribat a trucar aquest cap de setmana? De Madrid, de tot arreu, perquè clar, s'han assabentat qui és aquesta, que havies estat deixeble meva", i bueno, es veu que el va trucar el Borrell. El va trucar el Borrell per dir-li que gol, i la frase, es veu que la conversa va ser: "Que gol que nos han metido. Que gol que nos han metido". I la broma també és que el Joan Hortalà li va dir: "Però per què em parles en castellà, Josep?" És bona. O sigui que ells sí que saben allò que és essencial. Per tant, hi ha tantes coses que podem fer. És a dir, a banda d'enfadar-nos amb els partits i pressionar-los i tot el que... Pensem també què podem fer nosaltres. Escolteu, la Cambra de Comerç d'aquí 2 anys tornarà a haver-hi eleccions, eh? Com no, aquesta vegada l'establishment els va agafar per sorpresa, s'organitzaran com mai perquè no renovi l'equip de la Mònica Roca. L'altra vegada doncs havem fet candidatures també a Terrassa, per exemple. No es va guanyar a Terrassa, però s'estan organitzant Eines de País de la Cambra de Terrassa per guanyar les properes eleccions. Hi ha tantes coses que podem fer mentrestant, que analitzem les energies també a mirar de tenir victòries decisives, concretes, que ens donguin aquesta moral de victòria. Hi ha un grapat de preguntes sobre la famosa taula de diàleg, Jordina Sánchez, Carles Antoni Gorini, Jordi Romeva. Resumint les dues més clares, una seria... si penseu que si la delegació espanyola no està encapçalada pel president Sánchez, aquest hauria de ser un motiu perquè la delegació catalana no hi assistís. I en segon lloc, Jordi Romeva concretament pregunta si penses que l'ANC, i concretament tu, hauries de formar part de la delegació catalana. A mi m'encantaria formar part d'una delegació catalana amb una taula de repartiment d'actius i passius. De fet, ahir em va fer una entrevista una periodista argentina i em va dir: si s'arribés a una negociació de veritat i tal, què estaríeu disposats a cedir? Jo vaig dir: a veure, si realment hi hagués una negociació de veritat, doncs sí que és veritat que una independència negociada doncs t'evites molts costos de transició i per tant, malgrat que nosaltres defensem el mandat de l'1 d'octubre, doncs un referèndum que fos binari sobre la independència, ben emparat i tutelat internacionalment perquè no ens fessin trampes, etc., doncs podríem estar disposats evidentment a acceptar-lo, no? Però això creiem que no hi serà. En tot cas, sí que li vaig contestar una altra cosa, i és doncs amb una negociació d'independència, ja directament d'independència, perquè hem guanyat el referèndum o perquè ens hem imposat amb una declaració d'independència i finalment hi ha una negociació, doncs evidentment que podem estar disposats a cedir coses. Vaig posar un exemple, per exemple, que Espanya no utilitzi el seu dret de veto a la nostra continuïtat o a la nostra pertanyença a la Unió Europea. A canvi, nosaltres podem planificar o dir que seguirem fent unes transferències en un període de temps limitat, no? Perquè de cop i volta, doncs, si es queden de 17.000 milions d'euros que
que cada any aportem i no tornen, doncs ho podem fer de manera gradual. És a dir, aquest tipus de negociacions, crec que evidentment sempre hem d'estar disposats a fer-les, però negociacions en les quals l'altra part doncs també concedeixi coses. Hi ha moltes preguntes també sobre... I pel que fa al tema del president, és que com a assemblea jo crec que és entrar allà on volen que anem. O sigui que si estem discutint si va o no hi va el president... No, a veure, el que neguem una mica és... O sigui, a mi el que em preocupa és que aquesta taula de diàleg no sigui un parany. Ja, les coses concretes d'aquest tipus més formals sí que és veritat, però és que si entrem a discutir, llavors estem en aquesta dialèctica dels mitjans de comunicació, de l'actualitat política, del titular. Llavors t'estàs una setmana parlant de si hi va o no hi va el Pedro Sánchez. A veure, el que hem d'estar dient és què s'hi fa en aquesta taula. Quant de temps farem durar un diàleg de sords on nosaltres anem a defensar un referèndum d'autodeterminació i ells diguin que d'això no se'n parla i ens comencin a parlar de finançament autonòmic? No? Això és el que ha de preocupar, sobretot. I no dic que no sigui important, també. Però no crec que l'assemblea, i a vegades ens passa, no heu dit res d'això, no heu dit res d'allò. No hem d'estar en l'actualitat política immediata de cada cosa que és titular o de mitjà de comunicació. Hi ha moltes preguntes sobre el Consell per la República, Maria Dolors Sala, diversa gent que no acaba d'entendre que l'Assemblea no s'hagi involucrat més en aquest tema, o per exemple, Maria Dolors Sala concretament pregunta què s'ha de pensar ara quan s'hi ha despenjat la Clara Ponsatí del Consell, si això és una mala notícia, com vegeu tot el que està passant al voltant del Consell per la República i quin paper pot jugar l'ANC aquí dins? Sí, a veure, l'Assemblea hi hem estat, és que som l'única entitat, bueno, algun partit polític més petit també, o algun de gran, no? Però nosaltres hi som des de que es va crear. Estem al govern del Consell i amb la màxima representació, perquè Esquerra hi era, però no hi estava amb una màxima representació. El seu representant, primer van ser dos, l'Isaac Paraire i una diputada de la GERC, que va estar molt poc temps. Nosaltres hi hem estat amb la màxima representació des del minut zero. Per tant, clar, no entenc per què se'ns qüestiona la nostra màxima implicació quan com a entitat hi som des del principi de tot. Altra cosa és que puguem tenir la nostra visió i la nostra opinió sobre com hauria de ser el Consell, quines funcions hauria de fer i que puguem opinar i ho fem de manera transparent. El mateix que diem fora ho diem a dintre del Consell per la República. Llavors, això lligant-ho amb el de la Clara, clar, el tema de la Clara potser també parteix d'aquesta definició de què ha de fer el Consell i com ha de ser el Consell. No? Llavors, jo penso que ella doncs, voldria una desvinculació més gran de la política interior, però alhora, i això també és veritat que en la rèplica que li va fer el Toni Comín estava molt ben explicat, si el que aspirem tots és que hi hagi finalment un projecte per fer la independència i hi hagi unitat estratègica o com a mínim un lloc on ens coordinem tot el moviment independentista, tant partits com entitats, doncs el Consell per la República podria ser aquest lloc de la unitat estratègica. Després, de fet, va néixer amb aquesta voluntat també. Per això es va convidar a partits polítics com Esquerra, bueno, a tots els partits polítics a formar-ne part. I hi ha també altres partits polítics més petits, com Demòcrates, més Poble Lliure, etc. No? Clar, llavors no passa res, si és el lloc de la unitat estratègica no passa res, això també ho responia avui, no? No passa res si el president Puigdemont és president de Junts, si a la vegada hi ha els presidents o secretaris o secretàries generals de la resta de formacions. Clar, el problema és quan uns no hi són o no hi són en aquest nivell, doncs aleshores, clar, la vinculació amb un determinat espai polític és massa gran. Altra cosa és que llavors, no ho sé, no sé
que és el que defensa exactament la Clara, però si defensa una desvinculació total de la política i que des de l'exili no hi hagi cap mena de vinculació amb els partits polítics de l'interior, llavors és un altre model d'organisme. Clar, cal saber exactament què és el que vols que és el que entre tots volem que sigui el Consell per la República. Aquesta unitat estratègica de la qual parles, tu la veus factible o possible, ni que siga de mínims, en un ambient tan crispat com el que n'hi ha ara, en tres partits, sobretot, diguem a curt termini, mig any, un any? Sí que és veritat que amb les persones d'aquesta segona línia, que ara ha pujat a primera línia, la relació personal o l'atenció o el no haver viscut o no arrossegar unes determinades ferides es nota una mica. I per tant, en algunes reunions que hi he participat, doncs s'ha pogut avançar una mica més, sense que estigués tot tan marcat per aquestes ferides que s'arrosseguen del període previ, sobretot de l'octubre del 2017. Enric Llaudet demana si l'ANC sap quines serien les passes concretes que es pot estar fent el govern per crear les estructures d'estat i sobretot si creu que l'ANC ha de ser un actor que vetlli, que faci una espècie d'auditoria de quines són les actuacions que està fent el govern en aquest terreny. Doncs això sí, és veritat que ara ho estem fent. Amb aquest decàleg d'accions per avançar cap a la independència des de les institucions, nosaltres vam llistar una sèrie de principis i accions en l'àmbit de sobirania fiscal, sobirania energètica, per exemple, per posar dos dels exemples, i és el que mirem de fer, tenir una interlocució, traslladar aquestes accions, saber què és el que estan fent i després, doncs, amb aquesta avaluació que volem que sigui trimestral, anar vetllant per si s'està avançant en alguns d'aquests àmbits o no. Per posar un exemple molt concret, en l'àmbit de la sobirania fiscal, sí que hi ha un projecte que va quedar interromput pel 155 que es diu Política Fiscal Corporativa, ara, en aquell moment li deien el projecte gestoria, i és que la Generalitat té molts organismes, des d'empreses, del sector públic, com ara Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, per posar un exemple, no? Que són de la Generalitat, paguen els impostos a l'Estat i fins i tot moltes vegades doncs, paguen a advocats, economistes, gestors, perquè els hi facin també la gestió del pagament d'aquests impostos directament a la finestreta de l'Estat. Llavors sí que hi ha el projecte, i encara el tenen allà sobre la taula, de que sigui que tots els organismes públics de la Generalitat paguin els impostos estatals a l'Agència Tributària Catalana. I sigui ella mateixa la que faci la gestió, que també a més s'estalviarien recursos i ells també agafarien més múscul a l'hora de gestionar impostos, i en aquest cas impostos directament estatals. Doncs això, a la reunió que vam tenir amb el conseller Giró, que hi havia la secretària d'Hisenda, que ens havia explicat que el projecte encara estava viu, doncs li vam dir, ostres, aquest projecte és important, que es tiri endavant, i és aquest tipus de coses que sí que volem fer. Unes quantes preguntes sobre la situació de l'Assemblea. Núria Becerra demana si les persones vinculades a partits polítics avui tenen pes dins del secretariat nacional. No, això és una cosa que és com una rumorologia que s'ha anat gestant i sincerament és que si compareu amb secretariats, fins i tot comparant amb secretariats anteriors, o sigui, en aquests moments els quatre càrrecs orgànics de l'Assemblea és que no hi ha ni un que tinguem carnet de cap partit polític, ni un, i en el passat no necessàriament havia estat així. O sigui, la incompatibilitat que hi ha per ser del secretariat de l'Assemblea és de tenir càrrecs polítics, no és incompatible ser militant, d'acord? Llavors, en el passat, si agafem càrrecs orgànics, doncs n'hi havia hagut que tenien militàncies polítiques, i no vull dir noms, però fins i tot al màxim nivell de representació de l'Assemblea. Llavors, em sembla una mica injust, que d'alguna manera hagi corregut aquesta brama en un moment de molta, molta independència
de la majoria de membres, la immensa majoria de membres del secretariat de l'Assemblea i en particular dels càrrecs orgànics. Pepita Magrinyà demana, fa una intervenció una mica més crítica, diu: crec que aquests últims mesos l'actitud de l'Assemblea ha estat molt inactiva i muda davant molts esdeveniments que no han tingut resposta, davant d'informacions i declaracions esbiaixades de mitjans de comunicació o davant de fets com la destitució del president Torra, que han contribuït a la divisió dels dos partits. Creu que l'Assemblea podia haver fet més i més a temps en molts d'aquests temes? A veure, tot depèn, perquè a vegades, és com deia abans, no crec que la nostra funció sigui estar permanentment fer comunicats a cada declaració, sinó que hem d'estar en els temes més de fons. En el cas de la inhabilitació del president Torra, el que nosaltres vam demanar, i ho vam fer, això va ser al setembre, no? Vam demanar i ho vam aprovar en un secretariat i vam sortir amb atenció als mitjans en roda de premsa a demanar-ho, que hi hagués una reunió de totes les entitats i partits independentistes per veure com afrontàvem la inhabilitació del president Torra i, per tant, que estàvem tots disposats a fer, tant des de la institució, si hi havia d'haver-hi desobediència institucional a la inhabilitació, i per tant des del carrer acompanyar tot això. Vam tenir una molt mala experiència, perquè no vam aconseguir fer aquesta reunió i vam estar allà apretant i trucant i un cop ja la teníem convocada, aleshores ens la van desconvocar que no sé què havia passat, s'havia mort el pare d'algú, hi havia un funeral, llavors ja es desconvocava. I al final, quan la vam fer, ells en paral·lel Junts i Esquerra anaven negociant com gestionarien la substitució i l'interinatge del govern quan ja estigués inhabilitat el president Torra. I llavors, quan ja vam fer la reunió, que també hi havia la CUP, Junts, Esquerra, Assemblea i Òmnium, va ser directament per explicar-nos el que havien pactat. Llavors, en aquest escenari, no, si ja des del propi govern no hi ha, i el propi president Torra en aquell moment també va dir que no volia, no, perquè la CUP va fer una proposta concreta de fer com havia fet en el seu moment l'alcaldessa de Berga, el president Torra va dir que coses simbòliques d'aquest tipus no les volia fer. Llavors, clar, és que quina alternativa teníem? En tot cas, sí que vam convocar concentracions a totes les places del país, Això sí que ho vam fer. Vam voler que no passés com amb la sentència. És a dir, la sentència ens va, tot el que és el procés del judici de la sentència, vam quedar molt cremats, perquè en aquell moment, en el moment que hi havia el judici i la sentència, vam fer les mobilitzacions de l'11 de setembre, les hem fet sempre nosaltres i amb el suport d'Òmnium i l'AMI, però són de l'Assemblea. Durant el judici i la sentència, sí que és veritat que, atès que era una cosa que afectava tan directament els dirigents de tots els partits polítics i les entitats, no s'hagués entès que les mobilitzacions en relació a la sentència i al judici no fossin unitàries. I llavors vam participar en una comissió, s'intentava refer la taula d'entitats i partits, Per tant, hi havia reunions i llavors el que acabava passant és que la part política no s'avançava i en canvi deien, però és que això del judici a Madrid ja és la setmana que ja és d'aquí i tal, ja s'ha de muntar una manifestació. Llavors s'activava la comissió de mobilitzacions on hi havia els partits polítics, Assemblea i Òmnium, i començàvem a organitzar les manifestacions i a més amb el pes econòmic a càrrec d'Assemblea i Òmnium al 50%, i tota l'organització que hi aportàvem. Tot això va ser així durant tot el procés del judici i de la sentència. I amb la sentència ja vam acabar cremadíssims, perquè en una reunió que hi va haver es va quedar, ja s'han de convocar manifestacions o el que sigui, nosaltres vam aportar projectes. La idea, per exemple, que va aportar l'Assemblea van ser les marxes per la llibertat,
Nosaltres hem aprovat en el que plantegem i ha aprovat el secretariat és fer aquestes marxes per la llibertat, etc. Bueno, es van aportar diferents propostes de mobilitzacions i es va quedar que els partits en paral·lel treballarien la resposta que donarien des del Parlament. Què va passar? Que va arribar la sentència, la mateixa setmana de la sentència, clar, nosaltres teníem activades totes les mobilitzacions, les concentracions que vam fer les delegacions del govern, etc. I de resposta parlamentària no hi havia hagut acord i va comparèixer el pobre president Torra tot sol al Parlament a dir el que ell opinava o el que hi faria sense que es votés cap resolució ni res. No? Llavors això ens va cremar molt i per això quan hi va haver la inhabilitació del president Torra vam dir, bueno, abans de muntar una manifestació volem saber quina resposta política i institucional donareu a la inhabilitació del president Torra. Pere Andreu Ubach planteja com s'adopten les decisions del secretariat. Ell diu que és una estructura piramidal i si penseu que l'assemblea hauria de tenir mecanismes més intensos per fomentar debats assemblearis de la base. A veure, mireu a quina organització, quina entitat o quin partit polític dona a una direcció política de 77 persones que a més han estat escollides per la base, perquè d'aquestes 77, 57 són de representació territorial, o sigui, han vingut escollides directament per les regions. Té un procés de decisió com aquest, és a dir, no tenim competències, el que és els càrrecs orgànics de l'entitat o el tresorer de l'entitat no té ni competències per aprovar, o sigui, el comitè permanent, que diguem-ne són els coordinadors i tal, no tenim competències ni per aprovar despeses de més de 10.000 euros. Les ha d'aprovar el secretariat de 77 persones. A quin partit polític o a quina organització passa això? Que una direcció de 77 persones que ha estat votada directament pels socis i amb molta representació territorial tingui uns mecanismes de decisió com aquests, no? De fet, no hi ha ni una executiva. El que se'n diu el comitè permanent, les competències que té són delegades. Les ha d'aprovar el secretariat a cada elecció. Després, doncs, a veure, després que les assemblees de base, que en diem, les territorials i les sectorials, també tenen molta autonomia. Poden fer accions molt pel seu compte, no? Intentem que hi hagi... De fet, és que a les universitats ja és un sistema bastant assembleari perquè hi ha juntes de facultat, comissions, etc. Però el tipus de democràcia assembleària però estructurada de l'assemblea és bastant espectacular, eh? És a dir, en pocs llocs una presidència, per exemple, té tan poques competències executives. Per exemple, els degans, ho dic perquè és igual, és per comparar amb una cosa que s'ha criticat molt, la governança de les universitats i que no era prou executiva, i de manera recurrent a l'època que el conseller era l'Andreu Mascolell intentava reformar la governança, i és un debat recurrent a les universitats perquè no pot ser que el rector ho hagi de votar tot amb tanta gent, o els degans, no? Ha de ser tot molt més executiu, com és als Estats Units, etc. Els degans de les facultats de les universitats catalanes nomenen els vicedegans. A la presidència de l'Assemblea, el vicepresident o tresorer o secretària són elegits exactament igual que el president o presidenta. És a dir, et pots tenir un vicepresident o vicepresidenta que ni el coneguis i que, no, el primer dia, doncs, a aquell secretariat es presentin diverses persones de vicepresident o vicepresidenta i la que agradi més doncs sigui elegida. De fet, sobre les eleccions hi ha un parell de preguntes, bueno, hi ha bastants, però les resumisc en dues. Mar Espinosa demana si seràs candidat a les pròximes eleccions o si n'hi ha a l'Assemblea, sí. O si n'hi ha algun altre candidat, sí. A la presidència. Sí. I Santiago Díaz comenta que ell té la sensació
de que cada vegada que n'hi ha un president nou a l'Assemblea n'hi ha una espècie de tabla rasa amb tot el que s'ha fet abans i que si això ho consideres que és normal. Sí. A veure, la primera pregunta és no puc. A l'Assemblea tenim limitació de mandats. Fins al 2016 els mandats eren d'un any i se'n podien fer tres. Per això la Carme Forcadell va ser elegida tres vegades presidenta de l'Assemblea i va fer tres anys de presidenta de l'Assemblea. En temps del 2016 es va aprovar una reforma dels estatuts i els mandats van passar a ser de dos anys, màxim dos. Amb la qual cosa el Jordi Sánchez va fer un mandat d'un any i un altre de dos que no el va esgotar perquè ja estava a la presó i va anar a les llistes de Junts. En el meu cas, doncs, vaig fer el primer mandat de dos anys, em vaig tornar a presentar al secretariat, vaig tornar a ser elegida i aquest abril ja acabo el segon mandat i ja no em puc tornar a presentar. Però no només la presidència, la limitació de mandats de dos anys més dos és per tot el secretariat. Per tant, és veritat això que diu aquesta altra persona, de que té una sensació una mica de tabula rasa, pot tenir una mica de raó, perquè, per exemple, quan vam ser elegits el 2018, com que pràcticament hi havia molt pocs secretaris que repetissin, eren molt poquets, la majoria érem nous perquè venien d'una etapa en la que molts havien esgotat els seus mandats. Llavors, és veritat que potser els que aterràvem ens va faltar una mica, vam pecar de... Bueno, nosaltres ara farem les coses... Vam pecar una mica de no aprofitar una mica l'experiència dels anteriors. Això en altres entitats, com per exemple Òmnium, elegeixen les seves juntes directives per meitats, per evitar que passi aquest tipus de coses. Llavors, això és veritat que passa una mica. També han arribat moltes preguntes sobre si l'ANC hauria de fer un pas endavant, convertir-se en un partit polític, Josep Joan Aguilera... demana si no s'hauria de fer una consulta entre els associats per si es vol entrar en la política activa. Miquel Garrido recorda tota l'experiència de primàries i si veus la necessitat de crear una candidatura unitària que es podria articular al voltant de primàries. En definitiva, si l'Assemblea ha de canviar el que és per adoptar una altra forma d'actuar. A veure, en els límits que permetien els estatuts de l'Assemblea, que no permeten que l'Assemblea esdevingui candidatura electoral i es presenti les eleccions o esdevingui un partit, doncs dintre d'aquests límits vam al primer secretariat i molt d'hora, perquè va arribar un projecte d'un grup de secretaris nacionals que ho va presentar al secretariat i es va votar en un plenari, en un ple, va arribar el projecte aquest de primàries, que semblava que d'alguna manera podia complir una mica amb els estatuts de l'Assemblea, però alhora tenir una participació més activa en la transformació política, no? Perquè ja en aquell moment doncs, es veia que el tema dels partits era una mica un problema i sobretot el tema de les divisions en els partits. I que un sistema d'elecció en forma de primàries doncs, era una experiència que es podia provar. I llavors es va aprovar per les municipals per a impulsar candidatures unitàries. L'esperit era que fossin unes primàries obertes a la ciutadania, que s'hi presentés la gent dels diferents partits polítics independentistes o independents, com un Junts pel Sí, però no havent estat escollida la llista de Junts pel Sí, ha dit pels partits. Aquest era l'esperit amb el qual l'Assemblea va decidir impulsar allò. Impulsar el procés de primàries, no directament després quan va ser la campanya electoral. Clar, va haver-hi un doble... Va ser una experiència que no va reeixir. L'objectiu de fer candidatures unitàries en els grans ajuntaments on ens la jugàvem doncs no va aconseguir el suport dels grans partits independentistes. I amb alguna excepció d'algun municipi com Borges Blanques i algun altre, doncs a primàries no s'hi van presentar els partits independentistes. I al final va acabar sent una quarta candidatura a molts municipis. En aquell moment ja ens vam retirar, ja no vam participar en la campanya electoral.
el fet de que el resultat també fos molt moderat, diguem-ne, doncs, clar, com a mínim, els que ho vam viure, jo crec que l'experiència no va ser reeixida i ens ha fet descartar aquest tipus d'iniciatives d'incidir més en el que és el tauler polític electoral. Dues preguntes finals, perquè se'ns està acabant el temps. Sí. Per una banda, n'hi ha molta gent que parla del famós momentum, que si pot ser... N'hi ha una reflexió interessant en el sentit de que el referèndum del 1 d'octubre no estava en el programa i que d'alguna manera els momentums poden aparèixer d'on no s'esperen, però diversa gent comenta la hipòtesi del moment en què, si com sembla ser, els tribunals europeus confirmen que els exiliats poden tornar a entrar al país lliurement, si això podria ser un momentum, si una victòria de l'extrema dreta i la dreta extrema a Espanya podria ser un momentum, és a dir, si n'hi ha oportunitats a un o dos anys vista al davant de poder tornar a situar aquest envit que algunes vegades es diu, quin seria el que tu veus més factible o si creus que en el moment que passa ja el reconeixerem i abans és molt difícil de trobar. I si m'ho permets, i així pots tancar-t'ho amb una intervenció tranquil·lament més llarga, si fes falta. Isabel Pallà fa una pregunta que m'agradaria llegir-te-la, que diu: vostè és independentista de pedra picada, de les que estava abans i segurament estarà sempre. Creu que la independència és possible o que varen deixar passar el millor tren i serà difícil que en passi cap altre? Estan bastant relacionades, no? Jo crec que és possible i que molts dels elements objectius, en algunes coses estem millor que la tardor del 2017. Ara he dit alguns elements, no? Per exemple, la Cambra de Comerç, hi ha alguns elements en els que hi ha hagut canvis de peces que en aquell moment doncs, van ser peces que van fer pressió contra la declaració d'independència. En una altra cosa, que l'1 d'octubre ens va fer aparèixer com un conflicte al món. No érem un conflicte abans de l'1 d'octubre. I per tant, això també ha canviat. Ara som un conflicte, ara està somort, el Político diu que el Pedro Sánchez ja l'ha solucionat, però és un conflicte, com havia estat històricament el conflicte irlandès o altres conflictes al món, no? I el conflicte català és un conflicte. I per altra banda, doncs, també els arguments que reforcen el nostre dret a l'autodeterminació i el seu exercici són encara més que els que teníem abans, perquè no? Vull dir, amb tota la vulneració de drets fonamentals que fa l'Estat, ens l'ha reforçat. Per tant, és evident que és possible que no aprofitéssim bé l'oportunitat de l'endemà de l'1 d'octubre, però que segueix sent possible i no és veritat que haguem perdut l'oportunitat per sempre d'esdevenir independents. Una mica el que deia el Ramon Grossfogel, no?, en aquella entrevista que li van fer a octubre, aquest estiu, i deia l'1 d'octubre és un acontecimiento, no? Em sembla que li deia acontecimiento, és un esdeveniment que transforma. Tothom que ho va viure no és el mateix després d'haver-ho viscut que abans d'haver-lo viscut. Per tant, aquest element transformador està allà i en qualsevol moment es pot reactivar. I per altra banda, el tema de les oportunitats, finestres d'oportunitats. Quan vaig arribar a l'assemblea parlàvem tots de la sentència com una finestra d'oportunitat. Si la finestra d'oportunitat no es prepara, no servirà de res. O sigui, anar repetint, no?, que la sentència del judici del Suprem pot ser una finestra d'oportunitat o la del Tribunal d'Estrasburg, evidentment que ho poden ser, però tu has de tenir un projecte i aquest projecte s'ha de treballar des de les institucions i des de la societat civil. Si no estem preparats i al contrari tot el que es fa és contradictori amb plantejar una altra vegada la independència per la via dels fets, doncs aleshores no l'aprofitaràs, que és el que va passar amb la sentència al Suprem. No? Que el president Torra, quan va arribar a la presidència, jo crec que molt sincerament pensava que la sentència seria el moment, però clar, si el seu govern no ho veia igual i no ho preparava, doncs els fets es van imposar.
Per tant, és fonamental posar pressió als polítics de nou. És fonamental posar pressió als polítics de nou i que aquesta pressió sigui seriosa, sigui constant, sigui de coses concretes i accions concretes. Cada vegada que les analitzem, això ens ajuda o ens desvia? Ens ajuda o ens desvia? Aquest gran acord que van vendre sobre l'aeroport ens ajudava o ens desviava? Evidentment ens desviava. I a més el pot utilitzar el PSC per reforçar-se a Catalunya. Per tant, en cada decisió clau ens estem apropant, no estem dient feu la independència, vull dir, aixequeu-la d'ull, però cada acció que esteu prenent com a govern ens apropa o ens allunya de la independència. Molt bé. Tornem a l'inici, doncs. Ha estat un gran plaer tornar-vos a veure les cares, tornar a veure tanta gent junta, i era hora. Moltes gràcies. Sí, i els dos, el dia i mig que queda, doncs mireu de convèncer tota la gent del vostre entorn que té dubtes respecte a la manifestació, que hi vagin amb el missatge que vulguin, però que hi vagin. Molt bé. Moltes gràcies, doncs, Elisenda, per haver acceptat sotmetre a les preguntes dels subscriptors de VilaWeb. Em sap greu que m'ha semblat que no te deixava ni respirar un segon, però espero que com a mínim hagi estat interessant, sí, també per a tu. Per a nosaltres ho ha estat molt i t'agraïm molt, a més, el compromís de tota una vida a favor de la independència del nostre país. Gràcies a vosaltres, el mateix.